auge de l'extrema dreta a Itàlia i també el conjunt d'Europa. Avui ens acompanya aquí al plató del 324 Xavier Rius. És periodista i escriptor especialitzat en extrema dreta. Molt benvingut, senyor Rius. Bon dia. D'entrada, el que dèiem, avui eleccions a Itàlia i segons aquests sondejos, aquestes enquestes donarien la victòria a aquesta coalició d'extrema dreta. Per què està tan forta aquesta extrema dreta a Itàlia? Hi ha una esquerra dèbil i aquesta dreta, aquesta extrema dreta, és una mica una opció vàlida per a aquest votant italià cansat de tanta inestabilitat política. Hi ha hagut 67 governs en 75 anys i això doncs, explicaria una mica aquesta opció real de l'extrema dreta? Bé, de fet, la gran diferència és que, diguem, l'últim govern que hi ha hagut a Itàlia, el que liderava el banquer Mario Draghi, doncs l'únic partit que no era un govern d'unitat, que hi era gairebé tothom, excepte la Giorgia Meloni i els Germans d'Itàlia. Llavors aquest govern va caure perquè els populistes del moviment 5 Estrelles el van fer caure i llavors, esclar, l'únic partit que no ha estat amb aquest govern que ha hagut de gestionar la postpandèmia i l'inici de la guerra d'Ucraïna, una època de molts problemes econòmics, la Meloni no havia format part d'aquest govern, llavors ella no està cremada i es presenta com la salvadora. I la gran diferència no és que guanyi l'extrema dreta, sinó que, com ara es potència amb la nova llei electoral els blocs, el partit més fort serà Germans d'Itàlia, perquè Giorgia Meloni del 2008 a 2011, abans de crear Germans d'Itàlia, va ser ministra de Joventut amb Berlusconi, però llavors era, diguem, la cirereta petita de l'aliança de les dretes. Ara, d'aquesta aliança de les dretes, el partit fort, el que trobarà més vots, més diputats i senadors, serà ella i, per tant, serà qui probablement acabarà sent primera ministra. Veurem els resultats d'aquestes eleccions, però com pot quedar aquest mapa, aquest arc parlamentari italià, un cop passades les eleccions d'avui? Com creus que pot quedar? A veure, el moviment 5 Estrelles, que es presenta en solitari, baixarà molt i, diguem, la coalició d'esquerres no ha aconseguit suports, el d'Enrico Letta, llavors també perdrà molt, perquè és molt complicat explicar la llei. La gent posa dos creus. Una, per dir-ho d'alguna manera, en el candidat, perquè en aquest districte han triat la coalició dels tres partits de dretes, el de Salvini, Berlusconi i el de Meloni, una persona i després una llista, que pot ser la de Salvini, la de Berlusconi o la de Germans d'Itàlia. Llavors això fa que els partits que van junts guanyaran els escons, que aquests que són, diguem, només un per cada districte. I farà doncs això que ells guanyaran. L'esquerra quedarà molt arraconada, els 5 Estrelles també, i tindran la majoria, se suposa, i llavors el tema no és si la Giorgia Meloni aconseguirà ser primera ministra, que sembla que sí, sinó si aquesta aliança de dretes tindrà la majoria absoluta per fer canvis constitucionals, una mica com ha anat fent Viktor Orbán a Hongria, que legislatura rere legislatura, al tenir més majoria, ha anat fet canvis legals i constitucionals que ha portat a Hongria a un estat autoritari. I esclar, aquestes eleccions d'avui coincideixen amb els 100 anys de la marxa sobre Roma que va fer Matteo Mussolini, que era un partit totalment irrellevant. Les camises negres, a l'octubre del 1922, fa 100 anys, van cap a Roma, prenen Roma, el rei els hi fa fer govern i llavors van començar a abolir els altres partits. No seria així, però si tenen majoria per anar canviant lleis a nivell judicial, llibertat d'expressió, etc., poden portar Itàlia cap a un estat autoritari. Veurem aquesta coalició, finalment, si guanya aquest matrimoni de conveniència, com s'ho arreglarà també dins del govern, perquè tenen algunes diferències. Parlaves de Mussolini. Giorgia Meloni, explica'ns una miqueta aquest personatge que podria encapçalar aquest govern d'Itàlia. No és una cara nova, perquè de fet ja quan tenia 15 anys es va afiliar a aquest partit hereu de Mussolini. Sí, vull dir, ella de jove estava amb el partit que era el moviment social italià, que era el seguidor diguem, l'hereu del partit feixista, no? I havia dit sempre que Mussolini havia fet coses bones, havia posat ordre, havia fet justícia, perquè aquests partits, diguem, els partits nazis d'aquella època eren nacionalsocialistes, havien fet coses bones per la gent. Ella després és ministra amb Berlusconi, però el 2012, que em crea els Fratelli d'Itàlia, Germans d'Itàlia, la paraula Germans d'Itàlia, Fratelli d'Itàlia, és el títol i l'inici de la primera estrofa de l'himne d'Itàlia, i després, amb aquest partit, ella es va no radicalitzant, i posa un lema molt important, Déu, Pàtria, Família.
que ja ens marca una mica la seva ideologia. Si et sembla, ara que parlem d'aquesta ideologia, escoltem una intervenció justament de Meloni en un míting de Vox quan va venir aquí a Marbella fent costat a Abascal i a Macarena Olona. Escoltem el seu discurs. O se dice sí o se dice no. Sí a la familia natural, no a los lobbies LGBT, sí a la identidad sexual, no a la ideología de género, sí a la cultura de la vida, no al abismo de la muerte, sí a la universalidad de la cruz, no a la violencia islamista, sí a fronteras seguras, no a la inmigración masiva, sí al trabajo de nuestros ciudadanos, no a las grandes finanzas internacionales, sí a la soberanía de los pueblos, no a las burócratas de Bruselas, y sí a nuestra civilización, y no a quienes quieren destruirlo. ¡Viva Macarena Olona, presidente de Andalucía! ¡Viva Santiago Abascal, presidente de España! ¡Viva España! ¡Viva Italia! ¡Viva la Europa de los patriotas! Bé, Xavier, missatge contundent. Podríem dir missatge populista, una mica que definiria identitari aquesta ideologia d'aquest partit de Germans d'Itàlia? Perquè marca aquí dos enemics, els buròcrates de Brussel·les i la immigració que ens amenaça, i després s'apel·la a la pàtria i la família. Tot és curiós, perquè ella parla de la família tradicional, però en canvi ella és mare soltera, que això també és un fet molt curiós, com dient, jo faig una altra cosa. I és un discurs, en aquest sentit, més conservador amb el tema moral que altres grups ultres, com pot ser Marine Le Pen, perquè parlen això, de quan diuen no a la cultura de la muerte, s'alinea molt amb Vox, amb el tema de no a l'eutanàsia, no a l'avortament. Ja veurem què fa, perquè ella diu que no vol derogar la llei de l'avortament, tot que a Itàlia l'avortament és més difícil fer-lo, però que no el vol derogar, però diu no a l'avortament, que diu que accepta el matrimoni homosexual a la unió de fet, però no que puguin adoptar, que és una mica la seva proposta. Però per mi el més perillós no és tant això, sinó que vulguin retallar la independència de la premsa, la independència judicial, aprofitant que tinguin la majoria, com ha fet Orbán a Hongria. De tota manera, Meloni ha suavitzat una miqueta el seu discurs els últims mesos, no? Podríem dir que ni el discurs ni el personatge està tan cremat com Berlusconi o Salvini, no? En el cas, per exemple, de la guerra d'Ucraïna, s'ha allunyat una mica de Putin, acostant-se a Brussel·les. Això és una mica el que l'ajudaria a impulsar. Ella ha sigut intel·ligent i una miqueta com han fet el partit Llei i Justícia que governa Polònia, que també està a la mateixa aliança ultraeuropea amb Vox i amb els Germans d'Itàlia, doncs posar-se, tot a la banda de l'OTAN, a la banda de la Unió Europea, amb el tema de les sancions a Rússia. En canvi, és veritat que Matteo Salvini havia fet declaracions molt més clares i possiblement havia estat subvencionat per Rússia, que això es parla de tota l'ultradreta. I en aquest sentit es mostra més europeista i amb el tema de la guerra d'Itàlia s'ha posat al costat de l'OTAN i de Brussel·les de moment. Avui parlem d'Itàlia, però en conjunt hi ha un ascens de l'extrema dreta en els últims anys a Europa. Víctor Orbán a Hongria, Marine Le Pen a França, a Polònia, Eslovènia. Una mica hi ha una figura, Steve Bannon, aquest home fort darrere, exassessor de Donald Trump, volent aglutinar una mica tota l'extrema dreta i fer-se forta. Això no ha acabat de funcionar. Per què? Abans de les anteriors eleccions europees, Steve Bannon va venir a Europa i va voler aglutinar tota l'ultradreta. Però, esclar, l'ultradreta, que està de fet dividida en dos grups, el grup de Marine Le Pen o d'Alternativa per Alemanya, on tenen dirigents homosexuals en el partit i casats, i que accepten l'avortament, en aquest punt discrepa molt amb la línia de Vox o dels polonesos o dels de l'Europa de l'Est, que és no al matrimoni homosexual, no a l'avortament, amb la qual cosa era difícil juntar els ultres més oberts amb el tema moral i sexual amb els ultres més ultracatòlics i també els ultres dels països del nord d'Europa que creuen que els del sud d'Europa, els italians, els espanyols, els grecs, sense que estem les ajudes europees, com va dir un dirigent, amb senyores i amb vi, recordes? Llavors, esclar, va ser molt difícil i no ho va poder lligar, no? Però és igual, el fet és que tant com avanci una ultradreta, la de Marine Le Pen,
com que avanci la de Salvini o la de Vox, són perilloses perquè retallen les llibertats, que és el que ells pretenen. I per contrapartida no hi ha cap alternativa d'esquerres forta per frenar aquest ascens de l'extrema dreta? Potser els partits més de centre s'estan virant cap a la dreta, on hi ha molt recorregut encara? A Itàlia, a Europa en general. Europa en general. Bueno, les socialdemocràcies, hi ha estats que funcionen, que governen com Espanya, però esclar, en les èpoques que anem de crisis no previstes com la de la pandèmia, la de la guerra d'Ucrània, no hi ha solucions màgiques i s'han de fer retallades vulguis com vulguis. I, en canvi, els partits que no han governat, perquè tret d'Itàlia, que sí que la Salvini ha governat amb Berlusconi, els partits, la ultradreta, que majoritàriament no ha governat, fa aquestes propostes de dir a Europa no ens han de dir el que hem de fer, els immigrants no en volem perquè ens treuen la feina i es queden les ajudes, i després posar aquest enemic que són els lobbies, que són les institucions europees, aquest gran capital que ofega la nostra identitat. I aquest discurs, com no ha governat, doncs la gent el vota cansat d'altres polítics que no han donat respostes a res dels problemes que hi havia. Xavier, abans d'acabar parlem de què passa aquí. A Espanya, Vox és aquesta figura, aquest partit d'extrema dreta que ha irromput amb força. De fet, amb 11 diputats ja ha entrat al Parlament de Catalunya com a quarta força. El Congrés és la tercera força. Alguns dels membres d'aquest partit de Vox s'han allunyat per diferències amb la direcció i han format també partits d'extrema dreta, tipus Tupatri, Espanya Suma, Valores, és el cas d'Olona. Dels 500 regidors que va treure Vox, o 480 i pico, ja n'hi ha 200 que han deixat Vox. Però serà difícil que de cara a les municipals puguin fer una candidatura alternativa, perquè què li ha passat a Macarena Olona? El que li ha passat a molts regidors o a molts militants de Vox és a dir, Vox no té estructura autonòmica, Vox només té estructura provincial. És el nucli d'Abascal qui decideix qui és el president de l'executiva provincial. Inclús Vox demanava que els diners dels parlaments autonòmics pel seu grup anessin a Madrid i els gestionava ells. Llavors posen un comissari polític que diu que ha de votar... És a dir, com no hi ha el president regional de Vox d'Andalusia o de Catalunya o de cap comunitat autònoma, la decisió del que es vota en un ajuntament o en un Parlament autonòmic ho diu un comissari polític que designa la direcció. Llavors, això li passava inclús un regidor que vol fer un míting ha d'ensenyar el discurs abans amb el comissari polític que li aprovi el discurs. A Macarena Olona s'ha trobat amb el mateix, però esclar, hi havia sigut la número 2 al Congrés, la van humiliar molt durant la campanya electoral. Dir que la van humiliar no vol dir que la defensi. La van tractar com s'ha tractat a molta gent, que és humiliar-te, i llavors ja va acabar marxant. Bé, veurem què passa en les properes municipals, en les properes aquí al Congrés. De moment, avui, eleccions a Itàlia, veurem què passa amb aquesta coalició d'extrema dreta. Gràcies, Xavier Rius. Dona per parlar per llarg, però el temps se'ns acaba. És periodista i escriptor especialitzat en ultradreta. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Bé, doncs a aquesta hora ens acomiadem dels espectadors de TV3. Es queden amb el programa Néixer de nou i aquí, al 324, la informació continua. Fins ara.